Alguns coneixeu com va morir pel joc que l'ha fet famosa. Ara toca descobrir el final d'esta història horrorosa. Una fallera de la cort d'honor espera els trons amb impaciència, sense saber que el més greu terror farà acte de presència. La mascletà ja s'inicia i guanya molta intensitat, però un gran tro es desvia i causa una brutalitat. Què ha passat? Quina por! De qui és responsabilitat? A la fallera li falta el cor per un error de seguretat. Però trobats al cementeri i per gran falta de coratge, culpen del mortal misteri al fort vent i al mal oratge. Ningú se'n recorda d'ella, ja no en parlen ni a la cort. Preferixen festa i mamella que trobar el causant de la mort. Però la següent primavera, quan ja no quedava esperança, naix la fallera Calavera amb desitjos de venjança. No sap què va passar amb ella, per això buscarà informació. Però pel camí es trobarà la paella, la seua principal temptació. En el viatge de nit i de dia, alguns morts l'acompanyaran. Jaume I, la delicada Gandia i altres difunts valencians. I per mostrar-vos el seu martiri, hem inclòs, amb gran il·lusió, humor, venjança i deliri en esta humil narració.